Descobridors del romànic. Jo sóc en Josep Puig i Cadafalch. Torna a començar, Josep. Jo sóc en Josep Puig i Cadafalch, He fet la Casa de les Punxes de Barcelona i també la casa aquella que sembla Amsterdam del costat de la Casa Batlló, en la que ningú es fixa, vaja. Vaig ser dels màxims especialistes europeus en art romànic, això posa-ho, I vaig ser dels que va anar el 1907 a l'expedició històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans al Pirineu. Vam fer molta pinya. I mira, tant em va frapar això del romànic que vaig començar a reconstruir tot el que em trobava. Bueno, no vaig parar, la veritat, em movia més que els preus. Allò va ser esclatant.